Vale. Vale, bueno. Està gravant, sí. Home, que estàs al mig. Bueno, ha arribat el dia de plantar coses i tinc els meus pares aquí. Podem plantar tot el que he estat cuidant els últims mesos. Pebrots, no sé si són del padrón o de què són, perquè alguns piquen i altres no, però no ho sé. I després tinc varietat enciam lila. No sé què és, de roure. Tinc aquest i tinc aquest, que és més jove, per això no està tan vermell. I també tinc... Toma, tenim molts enciams i molts pebrots. I tu, què Jo també vull sortir, collons. Vés a buscar la sàlvia que hi ha allà. La sàlvia? Això. Vull. I la menta. Ole. Doncs això, doncs ens posem a plantar Per fi. i tindrem un hort funcional. I com vam poder netejar això amb el Quim i el Bilal, doncs ara podrem ja plantar les primeres coses. Res, mans a la feina. No sé quin vídeo acabeu de veure, la veritat. No sé si heu vist jo traient pals, despejant l'hort, o construint-lo, o fent-lo. Avui ha sigut un bon dia. Hem avançat, hem fet molta feina, realment. Tenim l'hort ready, tenim el toldo i tenim companyia. Doncs ara mateix deixaré un moment la casa que faci les seves coses i en algun moment tornaré, o potser no. O potser torno més tard. Si voleu seguir aquests canvis o no canvis, o més com avança aquest mes o aquest projecte, doncs podeu seguir. Podeu comentar què us agrada o què no, o què podria fer, o què us agradaria que fes, com em podríeu ajudar, o quin projecte més podria fer, a part de tots els milers que tinc de projectes. Però res, aquest vídeo s'ha acabat avui. Adéu-siau.